Vinga, va, cadascú que agafi el seu carro, eh? Molt bé, següent. Però us heu de situar una mica més junts tots. Tots iguals, tots diferents! Que era tard per tornar a estimar, que això d'enamorar-se estava caducat. Sempre vaig amb pressa, res preparat, culpo dels meus errors, el signe zodiacal. Però això que em passa és molt heavy, sembla un guió de pel·li. M'he enamorat de cop entre sucs i refrigeris. Mira quin misteri, el que em fas té molt de mèrit. No et coneixia i ara volo com Globo Delhi. Però quan sonia aquesta cançó, entre els avisos de les promocions, tinc una oferta i no pots dir que no. M'he enamorat al supermercat, puja la calor, la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. M'he enamorat al supermercat i ara per fi tinc la sort de costat. M'he enamorat al supermercat, ja com m'ha deixat al supermercat. Em passo el dia menjant per buidar el rebost, per tornar-te a veure un altre cop per fi. Jo que sempre trigava en anar a comprar, tinc targeta de client habitual VIP. Vale, ¿qué llevamos aquí? Berenjenas, porras, Porros, lechuga. lechuga. La mayor parte dels productes són de l'hort, les tomàquets, els carbassons. Bueno, Àlex, tu ja acabes el curs, no? Ja és el segon any. L'Àlex acaba ara. On vas fer les pràctiques? M'he Campo. enamorat al Està molt supermercat, bé. puja la calor, la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. M'he enamorat al supermercat i ara per fi tinc la sort de costat. M'he enamorat al supermercat, de com has deixat el cor supermercat. M'he enamorat al supermercat, puja la calor, la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. Com et dius? Gemma. Gemma Titellono. Es diu Jalil. Com? Jalil. Janine. Pots dir hola? Hola. Hola. Hola, Com et dius? Nacho. Nacho. Sí. Estàs content d'estar aquí? Sí. Hola, Jonathan. Hola. Com et dius? Alex. Podem esperar allà. Com es diu? Idalia. Hija. María, ¿qué pasa? Ya está. Potser que no és un lloc limitat, Patada potser és d'aquella per festa. necessita més intimitat.